La CGT de Rubí ha organitzat en els darrers dies la Setmana Cultural Llibertària, un cicle en el qual de dimecres a dissabte s'han dut a terme diverses activitats per commemorar els 25 anys del sindicat dins del Comitè d'Empresa de Ferrocarrils de la Generalitat. El primer acte ha estat una xerrada sobre sobirania alimentària, una conferència en la qual s'ha analitzat l'impacte dels transgènics. Dijous ha estat el torn de debatre sobre l'autogestió i el cooperativisme, una forma d'organització cada cop més consolidada al nostre país. Està arrelat, estem parlant de que hi ha 4.000 cooperatives de treball en aquests moments a Catalunya i més que arrelat, a part està consolidat, en el sentit de que s'està veient en totes les estadístiques que l'única estabilitat de l'empleo, del poc empleo que s'està creant a través de cooperatives, no? Per tant, nosaltres en aquest sentit pensem que és una oportunitat dins de la crisi que la gent que està aguantant millor la crisi, entre cometes, lo de crisi, seria el format cooperatiu, no? Perquè també la gent que s'interessa pel seu propi lloc de treball, de com l'organitza, etc., està donant els seus fruits perquè no queda un altre remei, entre cometes, també, perquè és l'única alternativa, no? Perquè l'empresa privada no està creant empleo. La segona xerrada ha tingut com a protagonistes l'anarquisme i l'alliberament nacional. Segons el col·lectiu Negres Tempestes, que han estat els encarregats del col·loqui, hi ha una alternativa diferent a l'independentisme que passa pel federalisme llibertari. Ara sembla que la qüestió nacional només es pot resoldre dins del que seria un marc d'estats o un marc capitalista o de la pertinència a la Unió Europea i diguéssim que la postura que nosaltres defensem és totalment diferent a aquesta. Aquest dissabte, la Setmana Llibertària ha arribat al seu punt final amb el Festival Música i Ferrocarril, que ha ofert 7 hores de música en directe a la plaça Claver. Els grups que han tocat han estat Whisky Dick, Senyor Masuka, No Name Blues i l'Escola de Música de Barcelona. La bona acollida de la iniciativa porta els organitzadors a voler-la repetir l'any que ve. Tenim intenció que aquest festival tingui continuïtat en el temps. Un festival de blues que vingui a fer-se cada any. Serà a la festa major? No sé, però sí que donarem una continuïtat en el temps d'una vegada a l'any fer un festival de blues a Rubí, que sigui a la seu a Rubí i que sigui com a organitzador l'espai cultural. En aquest sentit, l'Espai Cultural de la CGT ha explicat que té previst constituir-se oficialment com a entitat cultural properament.